Sí, o sigui, el que està clar que no podem pensar abans d'anar cap allà que el partit està guanyat sense baixar l'autocar. És un partit molt complicat, com qualsevol dels que hem jugat últimament, amb un equip que ara ve de guanyar a camp de l'Espanyol, que no és gens fàcil, i que no és l'equip de la primera volta, és un equip que s'ha reforçat bé, que té un bon entrenador, i haurem d'estar amb els màxims sentits i intentar ser millors que ells amb moltes coses per poder guanyar el partit. Sí, i més a casa, no? O sigui, al final no tenen, entre cometes, res a perdre, i és un equip que ara mateix és competitiu, que treballa bé l'estratègia, que és difícil de fer-li un gol. No fa gaire va jugar amb el Lleida, va mereixer guanyar, va perdre però va mereixer guanyar. Serà un rival complicat. Nosaltres hem d'igualar la seva intensitat, hem d'igualar els duels, guanyar-los, hem d'estar molt intensos, hem d'estar acertats amb l'estratègia ofensiva i defensiva, i si fem tot això tindrem moltes possibilitats d'emportar-nos els 3 punts. Bé, hem de recuperar les sensacions de no fa gaire, que defensivament és un equip difícil d'encaixar, no? No podem valorar tampoc la feina feta per un partit, per aquest últim, i el que està clar que hem de millorar ara mateix amb l'aspecte defensiu, però també amb l'aspecte ofensiu, perquè ens està costant marcar, no? És el típic de la manta de si s'estira o si no s'estira. Jo crec que hem de ser millors a les dues parts, tant ofensivament com defensivament, i això és tot l'equip. No és que els davanters s'ataquin o els defenses defensin, sinó que tots defensem i tots ataquem, i tots en som responsables, i tenim que donar un pas endavant, però amb les dues coses. Sí, perquè és un futbolista molt professional, molt implicat, un dels capitans, que ens aporta un equilibri total de l'equip, no? Ja fa una feina que moltes vegades no es veu, d'equilibrar tot, i de diguem, rectificar els errors, sobretot tàctics, d'altres companys, o de rectificació en funció de com va el partit. És una llàstima i és una pèrdua important, però el que surti en vez d'ell haurà d'estar al seu nivell. Bé, és que jo crec que o sigui, els últims partits, l'últim partit és el partit que hem estat malament, que vam generar moltes coses per fer molt més i per fer molts més gols i potser per canviar el resultat. Crec que els altres partits ha sigut injust, que no els haguem guanyat, no? O sigui, jo crec que tothom que ens enfronta a nosaltres ens veu com un equip que sap el que es fa i que juga bé a futbol i que intenta tenir la possessió de la pilota i intenta generar coses des de la construcció des de darrere, no? Però bé, o sigui, tots els partits són diferents i a vegades en funció del rival, en funció del camp, pots estar més o menys encertat o pots jugar de millor o de pitjor forma, no? Tots els rivals són diferents. El que ens toca jugar ara és un rival que no té res a veure amb el rival que vam jugar l'altre dia amb el Castellón, però el context tampoc, perquè el camp petit, doncs, en aquest cas, no ens beneficia gaire a nosaltres, no? Contra un equip com el Torrent. Sí, de fet entrenem moltes jugades d'arribada, amb finalitzacions de molts de tipus, per tal que el futbolista agafi confiança, no? Però això no és fàcil, no? És una cosa que està en el cap i que es té que ficar, i repeteixo, o sigui, són tots els futbolistes que tenen que donar en aquest cas un pas endavant jo crec que amb mentalitat, que no dic mentalitat ofensiva perquè ja la tenim, perquè generem moltes ocasions, segurament som un dels equips que més ocasions generem de la categoria, el que passa que ens costa acabar les jugades i això és el que tenim que millorar, molt important. O sigui, l'afició, ella sempre el que pensa és l'important, no? I els resultats, evidentment, que són molt importants, i si encadenes una dinàmica de partit sense guanyar, doncs és normal que l'afició tingui un desencís, o sigui, ho trobo molt lògic. No obstant això, nosaltres ens sentim igualment apoyats i que la gent està amb nosaltres, i la veritat és que hem fet una setmana d'entrenos que és un espectacle, no? I al final, si es complís allò que com s'entrena i juga, guanyaríem quasi tots els partits, perquè entenem molt bé.